Han sigut 4 anys bueno, en moments difícils, en moments complicats. Això no vol dir que siguin moments profitosos i moments amb que tots hem tingut la capacitat per poder arribar en alguns casos a acords d'estat importants i en altres casos doncs, cadascú marcant el seu posicionament i la seva discrepància amb la gestió del govern dintre de lo que és el funcionament democràtic dels municipis. Divendres 17 a la tarda el consistori de La Palma va celebrar l'últim ple d'aquesta legislatura. Va ser un ple ordinari amb una durada d'hora i 39 minuts i 6 punts a l'ordre del dia, incloent-hi l'aprovació d'actes anteriors i els precs i preguntes, que amb 56 minuts va ser el punt més extens de tots. En general, la dinàmica del ple es va desenvolupar fluida, aprovant-se tots els punts amb unanimitat o majoria absoluta. Gràcies a aquest enteniment, es va poder aprovar inicialment el Reglament de Prestacions de Caràcter Econòmic de Serveis Socials, eina que recull i regula les prestacions municipals destinades a les persones més necessitades d'atencions bàsiques. Aquesta proposta s'ha treballat en el context del Consell Comarcal del Baix Llobregat, homogenitzant els diferents reglaments i criteris d'assignació dels municipis participants i unificant, en la mesura del possible, tots els barems, donant-li més importància al concepte de renda disponible, que és la quantitat de diners que queden disponibles després de restar els ingressos totals de la llar, el pagament dels impostos o de les quotes a la Seguretat Social, entre d'altres. Aquesta nova regulació actualitzarà els criteris d'accés a les noves casuístiques que l'equip de govern s'ha anat trobant en els darrers anys, amb l'objectiu de poder respondre d'una forma més concreta a un ventall més ampli de situacions. També es va donar aprovació al Pla d'Acció Supramunicipal per a la millora de la qualitat de l'aire. Aquest pla, impulsat per la col·laboració entre 13 municipis del Baix Llobregat, l'Àrea Metropolitana, la Generalitat i la Diputació, amb el suport de l'Agència d'Ecologia Urbana de Barcelona, té per objectiu reduir un 14% les emissions d'òxids de nitrogen i un 35% les emissions de partícules inferiors de 10 micres, per tal de restablir la qualitat de l'aire dels municipis pel període 2019-2025. Algunes d'aquestes accions responen a mesures destinades a reduir les emissions dels vehicles, a augmentar la utilització del transport públic i col·lectiu i a reduir-ne les emissions, incrementar els desplaçaments a peu o en bicicleta o mesures destinades a reduir emissions industrials, a més d'accions de divulgació, sensibilització i participació ciutadana. A La Palma es portaran a terme un total de 23 accions, ja que cada municipi, segons les seves particularitats, ha pogut seleccionar les que considera més convenients. Finalment, la moció de suport a les resolucions del Consell Consultiu de la Gent Gran del Baix Llobregat també va ser aprovada amb majoria absoluta, amb l'abstenció del PSC, al·legant que no van poder participar de la seva elaboració i que el pla d'acció no està quantificat econòmicament. Doncs moltes gràcies per la vostra assistència. Repeteixo, és l'últim ple d'aquest mandat. Us emplacem al proper mandat doncs, de ser-hi i també fer les aportacions, preguntes i tot el que considereu. Moltes gràcies i endavant.